commemoren la Diada del 25 d'abril i amb el record de la pèrdua de l'autogovern renovem cada any la voluntat de tirar endavant un projecte col·lectiu de país respectuós amb la seva llengua, amb la seva cultura i al servei de les persones. Perquè avui no fem un exercici de nostàlgia, sinó una aposta de futur, en record de la nostra història. Ens ajuda a tenir més clar el país que volem, la direcció cap a la que volem caminar. El País Valencià viu un moment determinant per a aquest futur d'il·lusió que volem. Avui les conseqüències de les polítiques dels hereus dels que van guanyar Almansa són més evidents que mai. Una llengua i una cultura perseguides, uns drets socials retallats fins a provocar el patiment de milers de famílies, uns pressupostos insolidaris amb les persones més empobrides, d'ací i del sud, d'un territori explotat que deixa una trista herència als nostres fills. Però, contràriament, els que ho van perdre tot en aquella batalla d'Almansa del 1707 hem anat a poc a poc recuperant drets. Les persones que estimem la llengua i el territori, que vivim del nostre treball, que volem un ensenyament, una sanitat i uns serveis socials públics i dignes, hem lluitat per aconseguir els drets socials que ens volen robar. Ara podem mirar amb il·lusió al futur. Sabem que el present, per culpa d'aquestes polítiques antivalencianes i antisocials, és molt dur per a tantes i tantes persones. No ens deixen veure TV3, apaguen Radio Televisió Valenciana, ataquen el valencià, abandonen els dependents i les discapacitats, redueixen miserablement les ajudes d'emergències socials o per a la inserció laboral, ajudes els bancs i no les persones, disculpen i avalen la corrupció, neguen el dret de les dones al seu propi cos, no volen dialogar per salvar el Cabanyal, donen l'aigua del Xúquer i de l'Albufera als lobbies d'aigua mentre planifiquen un nou trasbassament i elaboren lleis que arrabassen l'autonomia política dels nostres ajuntaments. Però és possible aconseguir el canvi que necessita el País Valencià. Hem de recuperar el País Valencià i salvar les pensiones. I avui, dia 25 d'abril, les entitats que han convocat aquesta manifestació reafirmem la nostra determinació. Treballarem juntes per fer realitat aquest futur d'esperança. Recuperem les persones, recuperem el País Valencià. Visca el País Valencià!